Avui us presentarem o us explicarem una mica aquest conte que es diu Per l'amor de Vincent, que una mica vindria a ser de la sèrie de contes per nens petits que ens expliquen la història de o pintors famosos o músics famosos. N'hi ha també de Chopin, de Mozart, de Beethoven, per explicar-nos què van fer els compositors famosos, però aquest en concret parla de Vincent Van Gogh. I ho fa no d'una manera només explicant la història, sinó que ho fa a través d'aquest osset, que ve a ser el protagonista, com si fos ell, com si fos, bueno, de fet es diu Vincent Van Os. O sigui, ell una mica suplanta la personalitat del pintor perquè els nens es posin en la pell del personatge. I a través del que li va passant en l'os, de fet ens està explicant la història de Vincent Van Gogh, que ens explica que li agradava el color groc, o sigui, és una història senzilla. Com ell sempre pintava les tulipes i les flors, com va viatjar fins a França, va arribar a una ciutat anomenada Arles, i a part d'explicar-nos la seva història, ens il·lustra d'aquesta manera tan acolorida el que són les seves pintures més famoses, com la de l'habitació, el carter, que era el que li portava les cartes del seu germà, aquestes dels ametllers en flor, el de la cega. O sigui que, de fet, simplement ens explica el dia a dia del que era Van Gogh i de per què una mica pintava els quadres dels que s'han fet tants famosos. I a través d'això, doncs, els nens poden familiaritzar-se amb aquests dibuixos i després, quan siguin més grans, realment entendre qui va ser Vincent Van Gogh. Com veieu, les imatges són molt, molt maques. I aquí, a l'ós, abans de dormir-se, fa un darrer cop d'ull al cel estrellat, amb aquesta imatge tan maca. I ja està. Us el recomano bàsicament perquè la història és molt senzilla, ens explica la història, però els dibuixos i les il·lustracions són molt, molt maques. I ara ens en anem a un registre totalment diferent. O sigui, això és el primer llibre d'una trilogia que es diu Memòries d'Idun. Aquest és el primer, que es diu La Resistència, i és d'una autora molt jove, que es diu Laura Gallego. És una autora valenciana que no crec que arribi ni als 30 anys, que va començar a escriure quan era pràcticament un adolescent, sempre sobre temes fantàstics. Ja va començar guanyant premis Vaixell de Vapor quan era molt i molt jove. I aquesta, de fet, aquesta darrera obra, que és la trilogia de Memòries d'Idun, és pràcticament el que l'ha fet més famosa. Aquesta és una obra fantàstica, però que alhora també interrelaciona amb el món real, no? Perquè comença sent la història d'uns adolescents que realment acaben sent d'un altre món i ella idea tots uns personatges per l'altre món i una història, la veritat, molt, molt, molt ben lligada. És una història que, bueno, que aquesta trilogia ja fa com 2 o 3 anys que ha sortit, va sortir un tom cada any i hi ha lectors que són molt, molt fans, de fet es diuen idunites, els seguidors d'aquesta trilogia, que tant pot ser per un públic juvenil com per un públic més adult, perquè la veritat és que enganxa molt i molt. I ella crea en aquest, sobretot en el primer, tot aquest món paral·lel que alhora coexisteix amb el món real, que és el d'ara, i crea uns personatges molt, molt, molt interessants i als que els hi passen moltes coses. I no us explico més perquè realment crec que l'heu de descobrir.